Doncs explica'ns què estem fent avui aquí a la cita amb el Toni i el Va. Treballem amb les persones amb intel·ligència límit i fem un seguiment gairebé de tot el seu cicle vital. Comencem des de l'ESO, després hi ha l'ensenyament postobligatori on els preparem perquè vagin a treballar. Tenim també una àrea on fem la inserció laboral i un acompanyament durant la seva vida laboral i tenim el servei d'habitatge on poden també trobar un espai per viure amb nosaltres, també rebent ajuda dels monitors i assessorament psicològic. Molt bé, llavors està tenint molt d'èxit, no? Sí, la veritat és que sí. Ja he creat també una companyia a la CIT, també com a extraescolars, i realment la gent està molt contents. Molt bé, i els guapos i guapes que són els espectadors de Bon Dia Món, com poden col·laborar amb ACID? Bueno, ACID és una associació que rep ajudes dels seus socis, llavors si es volen associar serien benvinguts, perquè sempre tenim aquest hàndicap de que necessitem, per funcionar bé, necessitem diners. Bueno, Adrià, i a tu què és el que més t'agrada de venir aquí amb ACID i el Toni? Pues m'agrada quan el Toni actua, de lo que explica què fan els actors, també d'aquí, també tots d'Espanya i els Hollywood també. Ens explica tot el que fan en realitat, també ens explica una mica de la vida real de les empreses, etc. Molt bé, i a tu què t'aporta aquestes activitats de teatre com les que hem estat fent avui? Quines habilitats et donen a tu? Pues com un famós, més bé, em sentiria com si fos un famós de tot. I et dona seguretat després? Sí, quan me sento avorrit o el que sigui, pues trec el sentit d'humor i faig que faig riure a la gent. Te'n recordes? Fem un cameo, no? Com el que hem fet avui? Sí!